L'acte que tenim avui és la final d'aquesta primera edició de l'UPF Flama, que és un programa propi de formació d'emprenedors i emprenedores a la universitat. Aprofito per donar una dada. Les persones emprenedores que són exitoses són persones que quan tenen 20 alguns anys comencen a fer projectes d'emprenedoria. I per això el nom d'aquesta iniciativa, UPF Flama, que és com una llavor, que el que es pretén és que aquesta llavor doni fruits. Vam decidir que anàvem a muntar un programa d'emprenedoria a la Pompeu, doncs perquè fins ara ens hem associat sempre en programes externs i vam dir, ostres, per què no amb tot aquest volum de possibles emprenedors els ajudem a crear aquest esperit emprenedor, i vam decidir doncs, que potser era el moment d'ajudar-los internament, amb persones pròximes en el seu propi campus, en el seu propi dia a dia, i és una interacció més humana, no? Més directa. Que desde la universidad los alumnos, los futuros emprendedores, puedan ir tocando el mundo del emprendimiento y entender las claves de cómo funciona el emprendimiento. Estos programas son la base para que luego tengamos emprendedores. El programa el que els aporta als emprenedors és una sèrie d'eines que normalment se li consideren finances per no financers, o sigui, vam buscar tot el que considerem doncs, que necessitaran en un futur, gestió d'equips, i que no tenien inicialment. Tu pots tenir una idea, però necessites com tenir coneixements bàsics de diverses coses molt diverses, des de màrqueting a sostenibilitat a finances, llavors doncs, tot aquest coneixement me l'ha portat al programa. Rebran formació, ajuda, no? Ajuda en el format de mentoria, en el format d'acompanyament, fins i tot visibilitat davant no només l'entorn Pompeu, sinó com a societat. També som un altaveu pels seus projectes. Si alguien tiene una mínima inquietud, lo primero es apuntar a estos programas para entender más cosas y conocer las claves. Recomanaria personalment la participació a aquest programa perquè crec que és un dels recursos més que ofereix la universitat. Et pots aprofitar de molt coneixement i és una molt bona oportunitat també per perdre la por i llançar-se.